hem estat fent una sèrie de propostes per a la millora de les ràtios, per a la millora de les retribucions, per a la millora de les plantilles, per a el tema del valencià. Hem estat fent més propostes, val? Llevar algunes coses que no fa falta que estiguen i que facilitarien una possible assignatura si el col·lectiu ho avala. I en principi s'han mostrat molt tancats de aquí hem vingut a dir sí o no i ja està, no? I hem continuat i hem aconseguit al final que fer un recés per a que s'ho repensen ells. A nosaltres ens han dit, ja explicareu vosaltres perquè no firmeu això, si no firmeu, jo ho tinc molt fàcil d'explicar. Si al final no canvien una coma d'aquest document, tenim el compromís de passar-lo a consulta, però jo crec que no fa ni falta. Sí, modifica. Si al final entren a incorporar algun tipus de modificació, ja valorarem també si el passem a consulta, d'acord? Vull dir que encara, com estan en recés, no n'hi ha res tancat, espere. Si està tancat, en 5 minuts tornarem a estar així, i si no està tancat, continuarem negociant.